Aquesta ha estat una dura i difícil temporada pels de Pablo Camarero. Adaptar-se a la primera estatal no és gens fàcil i al principi l'equip blaugrana no sumava més que derrotes. En les darreres jornades, en canvi, el Gavà ha estat a l'alçada dels seus rivals i dissabte contra el Bordils, tot i que va perdre, a punt va estar de donar la sorpresa contra un conjunt que ja s'ha assegurat el segon lloc de la taula i la promoció d'ascens. El Bordils va sortir a la pista del Jack Mamarc amb totes les forces i a l'inici del maig aconseguia un parcial de 0-3 que el situava per sobre el marcador. Poc després, els gironins es van situar a 7 gols del Gavà. Va ser el màxim avantatge del Bordils, que a partir d'aleshores va patir la resposta dels de Pablo Camarero. Arribats al descans, el Gavà ja havia reduït la distància a 5 gols. A la segona part es va veure la millor versió del conjunt blaugrana. El Gavà no només va saber frenar el Bordils, sinó que van escurçant cada cop més les distàncies amb el seu rival. Quan només faltaven 4 minuts pel final del maig, Campanyà marcava per establir un ajustat 29-30. Al final, però, van mancar forces per acabar donant la volta al marcador. El partit finalitzava en derrota blaugrana per 31-34, però això era el de menys. L'important és que el Gavà va estar a l'alçada d'un dels equips més forts de la primera estatal i encara més important que després de les derrotes del Saragossa i les Plugues que havien jugat poc abans, el Gavà ja té assegurada la permanència a la categoria a falta d'un partit per acabar la temporada. El Gavà és un gran equip, ja el coneixíem, ens va posar les coses molt difícils també a casa nostra la primera volta. A 10 minuts al final perdíem nosaltres de 2. Són un equip amb poc físicament, poc desenvolupats, però finten molt bé, juguen molt bé, tècnica individual, és dels millors equips de la categoria. El problema que els hi falta potser una miqueta d'envergadura, que si fitxen bé de cara l'any que ve és un dels candidats a estar còmodes a la taula. Això tens que dir als jugadors que han treballat com burros cada dia, molta il·lusió, creient en el que estaven fent, i llavors és l'important, no? Que la gent sàpiga que tenen un equip de darrere, que tots els companys s'apoyen, que tothom... Bueno, i això és el que fa que al final el treball surti, no? I avui pues, ha estat a punt de sortir una altra vegada. I molt, molt important, molt content i felicitat als jugadors, pues, són, penso, el millor. D'altra banda, a les graderies es va poder veure una pancarta agraint els 27 anys com a jugador del capità i president del Gavà, Joan Castanyera. I és que el Joan serà un dels jugadors que aquesta temporada es retirarà del club blaugrana. També ho farà Guillem Llorenç, després de 16 anys de dedicació al club d'handbol Gavà. Vaig venir amb 18, me'n vaig amb 34, molt feliç, amb la sensació de passar-m'ho molt bé, que és sobretot el que volia. Després d'unes temporades lesionat i aquesta doncs, l'hem aguantat sencer, m'ho he passat molt bé, amb els companys fantàstic, i bueno, ja toca. Amb molta pena, però també amb molta il·lusió doncs, de descansar, que ja està bé, i superfeliç per com ha anat tot, sobretot molt feliç. La propera jornada es disputarà el darrer partit de la temporada a la primera estatal d'handbol. El Gavà jugarà un partit intranscendent a la pista de les Plugues. El seu rival, en canvi, s'estarà jugant la permanència en aquest darrer enfrontament.